Qui ets? Soc en Sergi Ribó. Sergi, a què et dediques aquí a l'ombra? Quin és el teu paper? També tinc el nom artístic de Serge Einery, que és la meva vessant creativa. Aleshores, clar, aquí la meva funció aquí a Ombra és portar una mica tot el tema creatiu, atmosfèric, crear els entorns perquè les persones que vinguin, els assistents aquí, tinguin la millor experiència possible i que es creï aquesta sinestèsia especial juntament amb la música. A part d'això també busquem tot el tema de les galeries d'art, tots els artistes que exposen, que tinguin una consonància amb tot el que és Ombra, la seva creativitat, ja siguin instal·lacions, ja siguin exposicions, tot el tema, no? Per donar una mica més d'èmfasi a tot un festival que no només pot ser de música, sinó que tenim moltes inquietuds i les portem totes a terme, no? Les oferim perquè la gent també vibri en aquesta freqüència. Estem vibrant, que és el tercer dia. Just ara entràvem per la porta, no? Què em pots explicar del concepte que has creat just a l'entrada del túnel? Què em pots dir? Això va ser una troballa, perquè l'any passat, quan fèiem tot el que era la visita en aquest espai per primera vegada, clar, la gent s'anava tots en grupets i jo me'n vaig anar sol a buscar llocs, a investigar, em vaig ficar per túnels, passadissos, tot. I clar, vaig veure aquestes sortides que hi ha aquí a l'entrada, aquí al mig del festival, i vaig baixar cap avall directe. I vaig mirar a dreta, vaig mirar a esquerra, vaig mirar una escala allà, vaig dir, hòstia, vaig tornar a sortir, vaig anar a buscar l'escala i vaig dir, uah, ja tenim entrada, saps? I clar, i aquí, clar, aquest concepte va sorgir l'any passat també per ja entres, o sigui, poses la gent en situació perquè entren des de fora i quan apareixen a dintre ja es troben gairebé al mig de tot el que està succeint. Aleshores, vam pensar un concepte que tingui el tema visual, sonor i il·luminatiu perquè ja sigui una declaració d'intencions, que un dels principals, una de les coses molt interessants és que quan la gent entra, a part que té el logo d'Ombra que li dona la benvinguda, hi ha un foc darrere que projecta la teva ombra a l'escala i és la teva ombra entrant a ombra. Espectacular, o sigui, sembla meravellós. Tot pensat, Pensat, sorgeix, saps? Perquè vas als llocs i jo no penso les coses. Moltes coses no estan pensades, algunes sí, quan ja coneixes el lloc. Després dius, què puc implementar? Però quan vas a un lloc, la ment funciona i comença a visualitzar, saps? És com viure associat. Saps? Exacte, totalment, no? Entres allà, fas pam, i hòstia, estic veient això, vinga, va, vaig a fer-ho, saps? Just anava a preguntar com ho utilitzaves, però ja m'ho estàs dient, que primer hi ha el treball previ, suposo, d'investigació. Com t'inspires? Mira, principalment és anar a uns llocs, entrant al lloc desconegut, i quan entres en un lloc desconegut visualitzes coses, saps? Potser ja... No sé, és com un defecte professional que algunes persones diuen, no? Que veus allò i dius, hòstia, mira, aquí podríem posar això. Clar, tens tots els materials o totes les peces que formen part d'aquesta escultura gegant que és Ombra, i com que ja les coneixes, dius, mira, doncs aquí podríem posar aquesta peça, aquí aquesta altra i d'aquesta manera. I tot que tingui un sentit, també, no? Perquè, com dèiem abans, l'important és que les persones tinguin una experiència amb sentit, des de que entres fins que arribes a un cantó o creues per dalt cap a l'altra banda, no? Que tot estigui connectat, no? Aleshores sorgeix sol. Fàcil, sembla fàcil. També, el difícil a vegades és... La part més difícil és quan ja tens les coses allà que quedin com realment les tens a la ment. A vegades queden d'una altra manera que no hi comptaves o no t'hi imaginaves i et sorprens també, no? I dius, uau, després un ha de ser flexible de cop. Adaptar-te. Exacte. Hi ha algun detall específic que aquest any et fes il·lusió veure materialitzat? Home, aquest any, a veure, el túnel aquest any ha col·laborat el Daniele Barbiero, que ell fa codis amb ordinador i software, ha creat un software express pel túnel. De tots els artistes que hi ha, com que és a l'entrada, té un concepte molt particular, que a part de l'ombra, aquest codi, hi ha una càmera que et genera la teva imatge a la pantalla, com si fos la neu de la televisió, el noise, no? Clar, aquí, quan vam dur a terme tot això i es va juntar, perquè és una col·laboració dels dos amb aquesta obra, quan ho vam posar a terme, allò va ser brutal, saps? Que ja és, hòstia, entres l'ombra, et veus tu després a la pantalla desfragmentat d'aquesta manera i després ja te'n vas cap a dintre i tens tot, no? Quin és el millor reconeixement que et poden fer com a director artístic, no? Mira, a mi no és el reconeixement, jo el reconeixement el veig a la gent, amb la cara de les persones. Ja està, amb això...
Sí, em serveix, saps? No cal que em digui, oh, que va, tu, que no... No em serveix a mi això, saps? Veure, suposo la gent emocionada, no? Exacte, saps? I quan les persones vas caminant per aquí i les veus que estan felices, que es van somrient, que se senten com a casa, això és que no té preu. Feina feta. Feina més que feta, totalment. I parlant de l'ombra, hi ha alguna actuació que no et vulguis perdre aquest any, o si t'has pogut escapar algun moment... I que siguin 5 minuts? No, jo, si em preguntes ara, fins ahir a última hora, a l'últim, que In Strict Confidence va ser l'únic que vaig poder quedar-me allà i escoltar i veure, dic, hola, que guapo. La resta me'ls he perdut tots perquè estic constantment, des que obrim les portes, mirant detalls. Ara això, ara l'altre. Avui tinc molt clar que vull veure Font Magnet, aquest sí, que, mira, t'explicaré una anècdota. Jo m'encarrego també de coordinar tot el tema dels vídeos i els escenaris amb el tema visual. Cada any, quan tenim ja el line-up fet, jo contacto amb tots els artistes i els dic a veure si tenen imatges, vídeos o no tenen, o si volen que els hi fem alguna cosa. Uns diuen que sí, uns diuen que no tenen res que els hi fem i bla, bla, bla. Però a Font Magnet ens van dir molt directament, no tenim vídeo i no volem vídeo. Només la posta Zero. d'escena. Només volien il·luminació. Dic, vale, cap problema. Ara, quan han acabat la prova de so, m'he anat a parlar amb ell, l'he anat a conèixer, perquè tenim, clar, hi ha en Tomàs de Slide Media que ha creat un software exclusiu que retroalimenta, posen la càmera contra el de vídeo, com que la projecció ve per darrere de la pantalla, que és en retro, aquesta pantalla filma a l'escenari i crea una retroalimentació que es veu a la pantalla, amb uns efectes molt guapos i molt elegants. Clar. I hem anat a parlar amb aquesta gent, dic, mireu... I els heu ensenyat? No els hi hem ensenyat, simplement li he dit, dic, mira, sé que em veu dir que no volíeu cap vídeo, però jo us vull proposar una cosa, a veure si tal. Dic, tenim aquest concepte que pot encaixar molt amb vosaltres. I em diu, som nosaltres els que sortim aquí? Diu, sí, sou vosaltres, però retroalimentats i desfragmentats. I em diu, ok. Olé! Saps? O sigui que, clar, quan passen aquestes cosetes així, és que a mi també se'm posa la pell de gallina, no? Que... S'ha de posar a mi? Hòstia, saps? Doncs és això, no? Que Ombra crea aquestes circumstàncies, aquestes situacions amb la gent que són molt màgics, no? Què és per tu Ombra amb una paraula? Hòstia, profunditat. Doncs fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies, Sergi. Gràcies a tu.